La 3 va en relació a l'atorgació del padró municipal. Vam fer fa 2 plens una pregunta que ens vau contestar per correu electrònic. Us estem agraïts per la resposta. Ens comentàveu que de moment s'estava empadronant a les persones vinculades a un pla de treball, que fins i tot s'empadronaven a serveis socials, i que s'havien fet uns 21 empadronaments d'aquestes característiques, i ens sembla molt bé que s'utilitzi serveis socials com a direcció per empadronar aquestes persones vinculades a plans de treball, però hi ha persones que estan fora d'aquest circuit i també necessiten empadronament. I un col·lectiu de suport a persones indocumentades o sense els papers en regla ens han comentat que en els últims 2 anys han arribat a fer 5 sol·licituds, de les quals no n'han tingut resposta en cap. Algunes d'aquestes persones han acabat empadronades per altres mitjans, d'altres s'ha perdut la pista. En qualsevol cas posa de manifest que hi ha moltes persones que queden fora d'aquest circuit. En el correu ens comentàveu que s'està treballant per garantir aquest empadronament, però ens agradaria que ens donguéssiu algun horitzó temporal. És a dir, entenem que no ha de ser molt difícil jurídicament perquè hi ha altres municipis que ho estan fent.